La Fiscalia de Medi Ambient ha trobat indicis de delicte en les obres que s'estan fent en una de les edificacions de la finca Can Juncadella, a Lloret de Mar. És una propietat situada al massís de Cadiretes i inclosa dins d'un espai d'interès natural. Emparant-se en una llei que permet la rehabilitació de masies, el propietari de Can Juncadella està convertint la casa del masover i el galliner en un habitatge de luxe amb 13 habitacions, 19 lavabos, saló de te, celler i fins i tot rentat de cotxes. El fiscal de Medi Ambient ha trobat indicis de prevaricació urbanística en la llicència d'obres i per això s'han imputat dos tècnics, l'arquitecte de l'Ajuntament de Lloret i el de la Comissió Territorial d'Urbanisme. No es descarta que aquestes imputacions puguin ampliar-se també a responsables polítics. I a partir d'allò que diguin, doncs, es veurà si continuen les imputacions, més enllà si les autoritats locals o de la Comissió d'Urbanisme van saber d'alguna manera que aquesta llicència clarament era contrària a la legislació vigent. El cas el va destapar el col·lectiu SOS Lloret, que va denunciar el fet fa 2 anys perquè entenia que els usos de segona residència que es volien donar a l'habitatge eren incompatibles amb el que disposa la llei per al sòl no urbanitzable. La finca, gestionada per una societat anònima, és propietat d'una família del Kazakhstan, a l'Àsia Central. Per les raons que sigui, aquesta finca compta amb una sèrie de privilegis que li permeten d'alguna manera actuar, considerem nosaltres, fora de la llei i fora de les normatives que afecten en aquesta finca. I veiem que hi ha connivència amb l'Ajuntament de Lloret de Mar i amb altres instàncies supramunicipals. En un breu comunicat, l'Ajuntament assegura que s'ha ajustat a la legalitat vigent i que no té cap dubte que així ho haurà de reconèixer el jutge. Marta Masó, TV3, Lloret de Mar.